No sé què farà. Audiència pública. Bones tardes, benvinguts tots, totes, benvinguts també a les persones que ens segueixen per streaming. Començarem el primer punt de l'ordre del dia, que és donar compte de decrets d'alcaldia de modificació de crèdit. Perdó, havien xerrat fa un momentet d'una manera així un poc improvisada de si tal vegada estaria bé fer un minut de silenci per les víctimes de l'atemptat d'Istanbul, si els hi sembla. Ho fem ara abans de començar? Sí? Doncs l'Ali, mos pots controlar el minut? Gràcies. Moltes gràcies. Ara sí que començarem el ple ordinari. El primer punt és donar compte de decrets d'alcaldia de modificació de crèdit. Senyora secretària. Donem compte en el ple d'un decret d'alcaldia de modificació de crèdit i que és de transferència de crèdit i està a disposició dels senyors regidors i regidores per al seu examen. Moltes gràcies. El ple es dona per assabentat. El punt número 2 és donar compte de decret d'alcaldia d'incorporació de crèdit al pressupost de 2016. Senyora secretària. Es dona compte en el ple del decret d'alcaldia d'incorporació de crèdit en el pressupost de l'exercici 2016 de data 19 de maig de 2016, que també ha pogut ser consultat per tots els regidors d'aquesta corporació. El ple es dona per assabentat. Moltes gràcies. El punt nombre 3, donar compte d'informe de morositat PMP de l'Ajuntament de Maó, PUM, SL i Teatre Principal corresponent en el primer trimestre de 2016. Senyora secretària. També donem compte en el ple d'un informe emès per la senyora tresorera d'aquest Ajuntament de data 20 d'abril de 2016 que fa referència a la transmissió telemàtica de la informació relativa en el període mitjà de pagament i morositat del primer trimestre de 2016 de l'Ajuntament de Maó, de promocions urbanístiques de Maó SL a liquidació i del Teatre Principal, de la Fundació Teatre Principal. Moltes gràcies. El ple es dona per assabentat. Passarem al punt número 4, primer expedient de modificació de crèdit del pressupost de 2016. Senyora secretària. Hi ha un dictamen de la Comissió Informativa de Serveis Generals d'Hisenda que diu el següent: la Comissió Informativa de Serveis Generals d'Hisenda va dictaminar favorablement en 6 vots a favor, 3 d'Ara Maó i 3 del PSOE i 4 abstencions del PP, aprovar el primer expedient de modificació de crèdits en aplicació del superàvit i romanent de tresoreria de 2015 per a despeses generals destinat al pagament d'operacions pendents d'aplicar al pressupost procedents de l'exercici anterior, a l'amortització anticipada del préstec FOMIT concertat per la Mercantil Municipal Promocions Urbanístiques de Maó SL a liquidació i al reajustament d'algunes partides a l'estat de despeses, tot segons el quadre resum següent. Alta l'estat de despeses, capítol 2,
Béns i serveis, 763.530 amb 19 euros. Capítol 3. Interessos, 11.745 euros. Capítol 4. Transferències corrents, 451.205 amb 67 euros. Capítol 6. Inversions, 518.375 amb 87 euros. Capítol 9. Amortització del deute, 1.440.000 euros. Total general, 3.184.856 amb 73 euros. Alta de l'estat d'ingressos, concepte 87.000, descripció, romanent de tresoreria per despeses generals, import 3.184.856 amb 73 euros, total general 3.184.856 amb 73 euros. Moltes gràcies, senyora secretària. Senyor Tutzó, té la paraula. Gràcies, senyora Valesa. Avui portam el primer expedient de modificació de crèdit del pressupost 2016. Es tracta d'un expedient particularment tècnic i consisteix en aplicar el superàvit i part de romanent de tresoreria per despeses generals delegades de l'exercici 2015. En aquest cas es destina una part a l'amortització anticipada del deute financer de PUM SL en liquidació per import d'1.600.000 euros, més interessos i quota de penalització de l'1% que obliga aquesta amortització anticipada. Una altra part d'1.114.611,73 euros correspon a factures de l'any 2015 per operacions pendents d'aplicar el pressupost o pendents de reconeixement extrajudicial de crèdit. I un altre tram de 585.300 euros es dedica a reajustar partides. Així, del romanent de tresoreria de 2015 de 5.798.595 euros, després de la incorporació de crèdits i del present expedient, el romanent de tresoreria restant serà de 771.226,47 euros, que no necessàriament s'haurà d'assumir donat que computa regla de despesa. En resum, es tracta d'aplicar superàvit resultant de 2015, que és de 2.808.373, que es dediquen a aquestes operacions pendents d'aplicar pressupost i amortització de deutes, en resum. Gràcies. Gràcies, señor Tutzó. Señor Spitzer. Sí, buenas tardes, gracias. Bueno, entendemos que es un expediente meramente, muy técnico, como dice el señor Tutzó, derivado de facturas recibidas después de liquidación presupuesto, la liquidación de PUM y amortización del préstamo de FOMIT. Se incrementa partida de gasto e ingreso, con lo cual queda sin efecto, no tenemos mucho que añadir. Gracias. Gràcies, senyor Spitzer. Senyora Reynés. Sí, com suposo que saben, el Partit Popular va votar en contra dels pressupostos municipals per aquest any 2016 i per tant entenem que no tindria molt de sentit o cap sentit que donéssim suport en aquesta modificació que no correspon a altra cosa que la gestió ordinària dels mateixos i de l'administració municipal. Dit això, sí que és precís manifestar, però, que l'aprovació que ara es presenta en aquest plenari ens du a realitzar algunes reflexions o anàlisis que des de la nostra feina d'oposició creiem necessari aportar. En primer lloc, la constatació que d'acord amb la legislació vigent i especialment en la llei d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, vostès destinen, com no pot ser d'una altra manera, després de resoldre les OPAs, que són operacions pendents d'aplicació, que també en tenen, bona part del superàvit de l'amortització de deute, el que posa en evidència, no el veig, el senyor Tur, no és que no te veig, que sempre acusava en el nostre equip de govern de que preferíem atendre els interessos de les entitats bancàries que no els dels ciutadans, i vostès ara fan exactament el mateix. Per tant, ens demanem si es manté i és actualment perdó? Després ja m'ho diràs. Ens demanam, per tant, si es manté i és actualment vàlida la possessió del senyor Turo, ben al contrari, el que fan és complir com ha de ser en la legislació, i el que el seu soci de govern feia era demagògia partidista i interessada, d'acord amb el seu axioma que també aplicava de que tot val des de la posició per erosionar l'equip de govern. Nosaltres no farem igual, en aquest cas la llei és molt clara i fan el que han de fer, el discurs ha de ser el mateix governant que l'oposició, perquè si no se mos veu molt esplomero, com dèiem aquí, no?
Indicar al mateix temps que, segons l'informe d'intervenció, l'Ajuntament segueix tenint recaptacions a les inicialment previstes, el que permet unes dotacions per increment de despeses de 630.245 euros, mantenint la regla de gasto i els objectius del Pla Econòmic Financer. Fet aquest, que també està dins dels paràmetres normals de la gestió normal i ordinària del pressupost. Ara bé, volem fer una crida a la prudència i a la contenció de la despesa, perquè l'any 2016 els maonesos han sofert un increment dels seus rebuts d'IBI, un increment que, com saben, aquest grup municipal va votar en contra, i per tant tornem una vegada més a apel·lar a la conveniència d'una autèntica reducció d'aquesta pressió impositiva, fugint de subterfugis de muntes tipus impositius a aplicar o índexs correctors, i fent que la xifra absoluta a pagar pels maonesos en cada un dels seus rebuts sigui inferior a la que van pagar l'any 2015 i que es mantengui aquesta tendència. Indicar també la nostra total conformitat en la proposta d'intervenció en el que es refereix al saldo romanent de tresoreria, quan orienta es mateix, tal i com es va fer en anteriors exercicis, com a recurs de finançament parcialment substitutiu de préstecs per inversions pressupostades en aquest exercici. En resum, freno o reducció de la despesa corrent que sigui superflu o no estrictament necessari, i finançament total o parcial en recursos propis d'inversions necessàries per millorar la ciutat. El nostre vot serà d'abstenció en tant en quant és aquesta una modificació que està i es tramita d'acord amb la legislació i dins els paràmetres normals i habituals d'aquest Ajuntament, i on, si algú es troba engronat fruit de les seves contradiccions, és el senyor Tur i el grup municipal socialista. Moltes gràcies. Sí, senyora Reinés. Senyor Tutjó. Gràcies, senyora Valesa. Evidentment fem el mateix, perquè les lleis no han canviat, les lleis són exactament les mateixes que l'any passat, per tant no, les lleis s'han de complir i nosaltres fem exactament el mateix, evidentment. Evidentment continuem patint, com ja van patir vostès, a partir de la meitat de la segona anterior legislatura, de les lleis més restrictives a nivell d'hisenda local, que recorden i que posen més que en dubte l'autonomia municipal. L'anomenada llei orgànica d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, que per una banda limita el deute públic, dona prioritat absoluta al pagament del deute financer, i en la regla de despesa limita la despesa no financera que pot assumir un ajuntament, això resta de l'autonomia municipal un percentatge elevadíssim. A part de que obliga que superàvit es destina a la reducció de deute financera abans de per despesa, a no ser que sigui despesa pendent d'aplicar, com s'escaduïm en aquest expedient. Per altra banda, la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, que és una altra llei Montoro, una altra llei del PP, provoca que el desequilibri financer a la societat Promocions Urbanístiques de MOE SL sigui causa de la seva dissolució automàtica l'1 de desembre, segons obliga la llei. Aquestes dues lleis són les que ens afecten de ple en aquesta aplicació de superàvit, perquè la primera obliga a donar prioritat al pagament de deute financer i l'altra, per obligació de liquidar el PUM, el qual d'un parellat un préstec del FOMIT de 1.600.000 euros, que per clàusules bancàries i les pròpies característiques del préstec no es pot subornar a l'Ajuntament i ha de liquidar en la seva totalitat degut a l'esmentada dissolució. O sigui, aquí voluntat política no n'hi ha massa. Després, clar, ve aparellat també aquesta liquidació amb l'informe d'avaluació de l'objectiu de seva pressupostària, la regla de despesa i el límit de deute i aplicació de superàvit resultant de la liquidació de 2015. El pressupost general consolidat de l'Ajuntament de Mó compleix amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària, compleix amb l'objectiu de regla de despesa, i el límit de deute financera, s'entén, que està a un límit màxim d'un 110% damunt dels ingressos corrents. Ara mateix estem damunt un 38% dels ingressos corrents, cosa que tindríem un marge amplíssim per no tenir una pressió fiscal, com diuen vostès, elevada, però no podem recórrer a la finançació a través dels bancs, precisament perquè la llei persegueix exactament el contrari. També complim en període mitjà de pagament i no tinc gaire cosa més a afegir. Gracias. Gracias, señor Tutjó. Señor Spitzer. Yo solo una puntualización. Bueno, nosotros, como recuerdan, también votamos en contra de la subida del IBI y, como bien decía la señora Reinés, según el informe de servicios económicos, el remanente de tesorería es de 726.736, que es muy similar al importe de subida del IBI. Entonces yo
además no estamos teniendo en cuenta que en el presupuesto teníamos una partida de fondo de contingencia prevista precisamente para este tipo de gastos que iban a venir devengados de la liquidación de PUM, que ahora mismo está usando el número, no sé si son 750 o 850.000 euros, creo que era la partida de fondo de contingencia, que recordemos que también todavía tenemos colchón. Con lo cual, yo sí que instaría a que, a tenor de estos datos, donde vemos que el remanente que vamos a tener es justo lo que hemos subido a los ciudadanos, que sí que hagamos el esfuerzo y que para el presupuesto del año que viene, por lo menos, intentemos rebajar estos 750.000 euros que hemos subido y que creo que queda demostrado que es innecesario. Gracias. Gràcies, senyor Spitzer. Senyora Reinés. Senyor Tutzó. Gràcies. Bé, estem xerrant de 2015, és la liquidació dels pressupostos 2015. Si les xifres ballen entre 2015 i 2016. També li he de dir que el mateix informe diu que si aplicam tot el que queda remanent això va directament a regla de despesa, el que ens provoca que es passem de regla de despesa i això després inhabilita el que és la maniobra, no? Que, bé, com ja l'he dit, satisfets del tot tampoc hi estem, o sigui, totes les decisions estan fortament condicionades per lleis que nosaltres no hem aprovat ni compartim. La reducció d'endeutament antes de dates d'amortització, molt antes de la seva data d'amortització, tampoc és totalment positiu, perquè també hi ha que pensar que un cert apalancament financer ajuda a que el rendiment d'una inversió de despesa sigui més eficient, cosa que aquí no es compleix. I els bancs que tant s'han d'ajudar i tant s'estimen, pues, també han de fer feina. O sigui, si tu donen tots els doblers de cop en el banc deixa de fer feina també. O sigui, a vegades hi ha unes certes mesures que, com deia un ministre o portaveu del PP, deia que con los recortes no hemos pasado 3 pueblos, i jo comparteixo aquesta opinió. De totes maneres, ja van dir en campanya que l'austeritat a l'administració pública és crucial, però sempre entesa com una austeritat en despesa supèrflua, no en retallada de despesa pública corrent o necessari per tornar doblers antes d'hora als bancs. El nostre compromís pressupostari és seriós. Creiem en la gestió eficient i eficaç de recursos econòmics i respectar al màxim les recomanacions professionals dels serveis tècnics i els estudis específics pertinents i en la transparència de la informació. De moment, la regulació nacional, que retalla també moltíssim l'autonomia municipal, no ens ajuda gaire amb aquests punts. I també cal recordar per aquest any 2016 ja han pres mesures com increment de despesa social, aportació de capacitat humana i avançar recursos pels plans d'ocupació en marxa ara mateix, amb estat de col·laboració amb el govern balear, inversions pactades amb Consell Insular de Menorca i govern balear, inversions en manteniment de carrers, parcs, escoles municipals, peixateria, etc. Estem relativament contents. I en quant a l'IBI dels 2000 de l'any que ve, hi ha que recordar també que en aquest mes de maig vam aplicar per l'any venidor la reducció dels valors catastrals en el 0,92, cosa que més o menys en regles generals suposarà un 8% d'estalvi amb el rebut mitjà que paguen tots els ciutadans per l'any 2017. 8% damunt del 2017. Sí. Gràcies. Gràcies, senyor Tutzó. Passarem a votació. Vots a favor d'aquesta modificació de crèdit. Gràcies. Vots en contra? Abstencions? Gràcies. El punt nombre 5 és la bonificació de l'impost en el govern balear per les obres de l'Institut Cat de Llevant. Senyora secretària. Hi ha un dictamen de la Comissió Informativa de Serveis Generals d'Hisenda que és del següent tenor literal. Diu: la Comissió Informativa de Serveis Generals d'Hisenda va dictaminar favorablement per unanimitat dels membres presents la proposta d'acord següent: declarar d'especial interès i utilitat municipal l'obra consistent a la reparació de volades superiors de l'Institut d'Ensenyament Secundari Cat de Llevant, ubicat al carrer Francesc Femenies, nombre 2 de Maó, amb un pressupost de 16.772 euros i 9 cèntims d'euro, i atorgar una bonificació del 95% a l'impost de construccions, instal·lacions i obres prevista a l'article 5.1f de l'ordenança fiscal reguladora d'aquest impost. Gràcies, senyora secretària. No sé si hi ha paraules. Podem passar a votació directament. Vots a favor d'aquesta bonificació? Gràcies.
El punt número 6 és s'adenda en el conveni de col·laboració entre Consell Insular de Menorca i Ajuntament de Mó per la tramitació i concessió d'ajuts econòmics individuals, temporals i d'emergència social finançats pel Consell Insular de Menorca per l'any 2016. Senyora secretària. Tractant l'assumpte de referència, la Comissió Informativa de Serveis Socials, Educació i Esports es dictamina favorablement per unanimitat elevar al ple de l'Ajuntament el següent dictamen: aprovar l'addenda al conveni entre el Consell Insular de Menorca i l'Ajuntament de Maó per a la tramitació i la concessió dels ajuts econòmics individuals, temporals i d'emergència social finançats pel Consell Insular de Menorca i acceptar la transferència de fons per import de 20.190 euros. Gràcies, senyora secretària. Senyora Obrador, té la paraula. Gràcies, senyora Batlesa. Bé, el que tenim aquí és una addenda, és a dir, és una modificació d'un conveni que ja teníem establert, i com a tràmit administratiu és senzill, però jo crec que és contingut, val la pena fer-hi referència perquè aquí darrere hi ha hagut bastanta feina i crec que val la pena seure d'aquest xerram. És una addenda que el que fem és incorporar més doblers amb una col·laboració directa amb el Consell Insular de Menorca, fruit d'una gestió municipal però molt ben coordinada amb el Consell Insular de Menorca, cosa que s'ha d'agrair, que dues institucions puguin fer un esforç mutu, en aquest cas per un objectiu comú. I bàsicament aquesta incorporació pressupostària és per dur a terme un projecte o un programa que fa estona que hi estem fent feina, que és de poder obrir un menjador escolar. El menjador escolar l'obrim a una escola educativa, a una infraestructura educativa que ja la tenim, i és on s'està fent una activitat d'estiu, i la col·laboració del Consell Insular de Menorca està precisament facilitar beques tant a juliol com agost, i també facilitar una despesa de transport escolar que ens permeti que aquest menjador escolar pugui ser ofert i pugui ser aprofitat per les nombroses famílies que tenen els fiets inscrits a diferents activitats que es fan en aquest cas a diferents zones de la ciutat de Mó. Són bàsicament 3 zones on les activitats tenen una afluència i unes inscripcions bastant elevades i de fiets que fan activitats d'estiu, i per tant poder oferir aquesta oferta complementària era per nosaltres també una bona solució. Jo penso que el que dona valor en aquest projecte no tan sols és obrir el menjador, sinó que unifiquem aquest menjador dins d'una activitat totalment normalitzada com pugui ser una escola amb una activitat d'estiu. Aquest menjador donarà cobertura, té un doble objectiu: per una banda donar el servei a aquelles famílies que fan feina i que l'activitat d'estiu acaba per tant a la 1:30, 2, que són majoritàriament totes, i per tant necessiten potser allargar una mica més el temps per poder cobrir les necessitats laborals de les famílies, però per altra vegada a nosaltres ens permet garantir la cobertura de la necessitat d'alimentació que sí que trobam que és necessària un cop finalitzada en aquest cas el període lectiu, que sempre tens més seguretat dins un període lectiu cobrir amb més facilitat en aquest cas aquesta necessitat. Per això era bàsic, per jo i per criteri municipal era bàsic que aquest menjador escolar s'obrigués dins un context integrador, de normalitat i sobretot sense diferències, i des del meu punt de vista només passa perquè l'espai on s'ofereix sigui un espai totalment normalitzat, com és el cas d'una escola d'estiu com pugui ser en aquest cas de l'escola Fonte-roig, que és una escola i una infraestructura municipal on fa molt d'anys que hi ha una activitat d'estiu, on les institucions estan preparades i estan equipades, i on també crec que és interessant, que és cèntric, i accedir a aquesta escola a nivell amb un autocar també és relativament senzill. Les dades d'avui de matí, aquest menjador escolar com a màxim podíem cobrir 100 places, i avui són dijous, en principi demà s'obre, i a data de les 2 d'avui migdia teníem 94 o 93 matrícules. Per tant no podem jo penso que
espero que d'aquí a demà tampoc no hi hagi moltes més inscripcions, perquè si n'hi haurem de seguir pensant una solució però serà més complicada. Res, ara just fa un any que defensava en el primer ple, si no vaig equivocada, una pregunta justament relacionada amb aquest tema, i jo penso que he tornat a repassar les dues preguntes, no? I era quantes peticions havien rebut i sobretot quines alternatives de menjadors escolars hi havia. Jo penso que avui amb temps i sobretot amb molta dedicació per part de molta gent hem pogut plantejar un recurs o un programa com és aquest, que no es pot muntar en 2 dies, però sí que està clar que una bona gestió amb coordinats amb les diferents institucions i sobretot posant els criteris damunt la taula sempre jo crec que hi ha solucions per poder sortir, i aquest conveni justament és per això. És un conveni que incorporem 20.000, no em recordo de memòria, 20.000 i alguna d'euros amb aquests dos conceptes, el concepte de beca 20.190, sí, perdoneu. Per una banda 50 beques, 50 de juliol i 50 d'agost, i per l'altra banda el que sí que es compromet el Consell és el suport en el transport escolar. Gràcies. Muchas gracias, señora Obrador. Señor Spitzer. Gracias. Bueno, como decían, es un convenio por importe de 20.190, que creo que en este caso el importe es lo más irrelevante. Sí creemos que es un convenio muy positivo, una adenda muy positiva, ya que, como explicaba el señor Obrador, cubre una doble necesidad. Una, el apoyo a las familias en la conciliación laboral en la temporada punta, ahora que es donde más necesitamos, donde más se necesita apoyo para los niños, y después la necesidad social de cubrir, que ya hemos tenido en varios plenos discusiones sobre este tema, el servicio de comedor. Y nos parece muy inteligente la solución de hacerlo en un colegio donde no haya una discriminación y sí sea algo donde realmente se viva con mucha normalidad, es decir, que no haya una discriminación en niños que van por motivos, digamos, de alimentación y niños que van por motivos laborales. Entonces creemos que la escuela es una buena elección para integrar y normalizar este servicio. Nos alegramos, simplemente esperemos que las 100 plazas sean suficientes, y si nos gustaría saber, pues lo que estaba diciendo ahora la señora Obrador, si superamos esas plazas, qué plan B o qué podemos hacer para poder cubrir las siguientes que vayan a venir. Gracias. Gràcies, senyor Spitzer. Senyora Reinés. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, com ja devem saber, perquè vam votar favorablement a la comissió informativa, el nostre vot serà favorable, però sí que m'agradaria fer-li una pregunta a la senyora Obrador, i era referent a... Me volia referir també en el plenari de juliol del 2015, que el Partit Popular va fer una pregunta a l'alcaldessa sobre la situació dels menjadors escolars, que tantes vegades havien dit que durant la campanya electoral que era necessari i que l'any passat no es va posar en marxa, no? Jo sé que és un tema delicat, però vostè, quan va respondre a la nostra pregunta, va fer una sèrie d'observacions i jo voldria saber si em pensa el mateix ara. Vostè va dir, i li llegiré paraules textuals de l'acte: el que passa és que tinc els meus dubtes quant a que les polítiques relatives a aquest assumpte hagin de seguir el mateix rumb que duen ara. No me serveix donar una dotació econòmica a una família si no hi ha una intervenció i un acompanyament. A mi no m'assegura ningú que aquesta intervenció econòmica sigui sinònim d'una bona alimentació o sigui sinònim d'una bona gestió econòmica. Va dir que les dades la preocupaven, i supos que li preocupen, però va fer referència a trobar un diagnòstic de la situació per poder afrontar en garantia aquest tema, que és molt diferent. És a dir, vostè va dir una cosa i seguim igual que estàvem fent antes. No, clar que no. És a dir, no. I vull acabar. Acabava la seva resposta dient: avui matí també ens hem reunit amb el Consell i jo de qualque manera els he transmès aquesta situació, que per mi és preocupant i que vull fer pública. De fet, no hem d'amagar i hem d'acceptar-la per poder fer front a la mateixa, i sobretot bogar cap a la prevenció i l'acompanyament per poder atacar la causa, i no només anar augmentant la despesa econòmica quant a ajudes d'urgència, que és el que han fet. És a dir, s'han fet una venda o un conveni d'ajudes d'urgència
això és el que han fet, per pagar el menjador que no és un menjador per fiats que ho necessitin, sinó que és un menjador per conciliació laboral i per altres coses. Vull dir, vull veure quins perfils de fiats són els que, i de famílies seran els que es podran beneficiar d'aquest menjador, perquè com són ajudes individuals se tramitaran com a ajudes individuals i deu haver uns criteris de selecció i bueno, voldré veure abans si després la gent que necessita conciliar realment la vida laboral i familiar tindrà cabuda, perquè potser no serà prou important el nombre de places per poder donar cabuda a tothom. Per tant, jo m'agradaria un poc que la senyora Obrador m'expliqués això. Moltes gràcies, senyora Reinés. Senyora Obrador, té la paraula. L'altre dia que vam presentar tot el projecte aquest, una de les coses que vaig dir en premsa, i no ho he dit ara, és que això és fruit de la continuïtat de la feina que s'ha fet en l'hivern. Aquest hivern, des de setembre, des de l'Ajuntament vam connectar amb un treballador social totes i cada una de les escoles, de 0 a 3 i de primària, cosa que no hi havia. Amb aquesta connexió de dos mons, del món social i del món educatiu, hem pogut connectar dos mons que tenen dues realitats de la mateixa població, dues realitats totalment necessàries i dues realitats que ens permeten abordar certs projectes de manera almenys conjunta, i quan dic conjunta dic que la decisió la prens amb més coneixement de causa. Jo no m'agrada, i amb això crec que ho compartim les dues, fer bandera d'aquests temes perquè me sent francament incòmoda, perquè penso que no m'agrada xerrar de xifres i no m'agrada xerrar, però sí que li puc assegurar que el 75% de la població són propostes fetes fruit de la relació amb aquestes escoles i són propostes fetes dels professionals de dins dels serveis socials. És a dir, quan jo vaig posar damunt la taula hem de fer feina en aquest camp, evidentment la resposta va ser Laia, segueix endavant i mirem de coordinar una cosa, i aquí això és el resultat. Aquí darrere hi ha molta feina. És una línia de feina, és una línia, un programa que evidentment no va tot sol, sinó que és, jo penso, una feina més dins la feina que estem fent envers en aquestes polítiques de prevenció i que van acompanyades d'un augment en la participació en els tallers de família, que van lligat un augment amb la feina feta en les escoles, que van lligat amb la feina feta també a nivell de seguiment i de pla de feina en famílies que puguem tenir, i amb altres possibles propostes que seguiran fent feina per poder-les fer realitat. Un tema, que aquest menjador tingui dos objectius, i tant que té dos objectius, el que passa que hi ha una prioritat, però sí que té dos objectius. De fet, crec que la pregunta que m'ha fet és: podrà tenir resposta també a les famílies que ho necessitin i que tinguin? Sí que podrà tenir. Hi ha una prioritat, però sí que hi haurà totes, és a dir, primer hem inscrit a la necessitat que teníem com a Ajuntament, i després totes les places s'han ofert i s'han omplert. Resulta que queden 5 o 6 places buides. Un altre tema que avui teníem a la taula i que jo crec que tots ho han de tenir clar, que trobem que sigui necessari anar a un menjador escolar, no vol dir que l'Ajuntament pagui el 100% d'això, i estem equivocats tots. No vol dir que un Ajuntament pagui el 100%, vol dir que hi ha un pla de feina i vol dir que hi ha una exigència també per part de l'Ajuntament a la família. Això ho sabem tots, i aquest programa, aquest espai, aquest servei o aquesta proposta, alguna gent se li ofereix, però alguna gent se li ofereix i se li proposa que hi assisteixi per conciliar vida laboral, perquè es no estigui tot sol a casa durant tantes hores mentre els pares són a escola. Això a vegades també és una necessitat que l'hem de cobrir, i un treballador social ha d'animar la família que tal vegada hi vagi, perquè un fiat de 10 anys no pot quedar tantes hores tot sol a casa. Llavors aquest espai, aquest menjador és un recurs que hi havia altres, però no n'hi havia un jo crec que coordinat des de l'Ajuntament i que facilités es poder cobrir unes necessitats que pugui tenir l'Ajuntament,
i ara el tenim. Que hi ha més feina per fer? I tant que sí, i d'energia no m'una falta, i idees de Montserrat n'hi ha moltes, però bueno, pensem que sí que ara hem cobert un tema, hem cobert un espai que sí que era necessari, i de cap manera estic d'acord que donem solució i tapem, és a dir, que cobrirem el menjador escolar però que realment no sigui per donar respostes a les famílies necessitades o que ho necessitin. No, jo estic d'acord, jo li dic, o ho havia entès així, igual he estat jo que ho he entès malament, vull dir que jo el que sí que pensava és que ja que fèiem aquest menjador havíem de poder cobrir les dues necessitats, i així ha estat. La prioritària ha estat la nostra, i tant que sí, i no me n'amac, però que poder donar també resposta a les famílies que ho necessiten, perquè sabem que hi ha famílies que acaben a la 1:30, a les 3 és menjador, i les activitats acaben a la 1:30 i que hi ha 1 hora i mitja de marge que a vegades és difícil, i tant que sí. I jo crec que és la part positiva del projecte, no? De dir, oferir un espai i que a l'Ajuntament ja li va bé perquè li permet donar una resposta a la seva necessitat, però també a la necessitat de la població de Mó. Gràcies. Gràcies, senyora Obrador. Hi ha més paraules? Senyora Reynés? No, avant, jo el que he dit és que em sembla molt bé i que votarem a favor i que tot és correcte, no hi ha cap tipus de problema. El que sí que feia l'observació és de que cobrirem els fiats i les famílies que necessiten, i a més les famílies que ho necessiten per conciliació laboral, val? Però que es fa a través d'ajuts individuals. I jo el que li demanava, que m'ha contestat, però és el tema de la prevenció i acompanyament per evitar que hi hagi fiats malnutrits, que és el que s'ha fet des de l'Ajuntament, perquè a nosaltres a cap comissió s'ha explicat si s'ha fet alguna cosa. És això el que la pregunta que li volia transmetre, perquè el que hem de fer és prevenir, i el que se mos havia criticat és que no havíem fet cap feina en aquest sentit. Tot el que vostè m'ha dit de tallers de famílies ja es feia, no és res nou, i inclús les treballadores i treballadors socials dels nostres serveis socials, era una prioritat que els fiats tinguessin totes les necessitats cobertes. Per tant, què s'ha fet nou amb el sentit de prevenció i acompanyament? És això només. Gràcies, senyora Reynés. Senyora Obrador, per tancar. Per tancar, quan jo dic que la continuïtat d'una feina, és a dir, una necessitat que hi havia i que sí que es havia transmès, i que jo internament n'havia xerrat molt amb els professionals, era que trobaven necessari que durant l'hivern els fiats poguessin al menjador, i això no era tan fàcil, poder accedir al menjador en els fiats durant l'hivern. Arrels d'això, quan va sortir la convocatòria el mes de gener, per nosaltres va ser prioritari poder acompanyar les famílies perquè demanessin una beca per poder anar al menjador, perquè una família no és fàcil adelantar 1.300 euros d'un menjador escolar durant tot l'any, per no dir impossible, però en moltes famílies que estem aquí, vull dir que adelantar 1.000 i pico d'euros del menjador i que saber que te vingui un curs després, és a dir, el pressupost hi era, clar que sí que hi era, però anava en cursos retrasats. Això ha estat una feina que hem fet durant l'hivern, i que arrel d'això l'Ajuntament ha tingut una pressió econòmica, s'ha eliminat una partida econòmica que també la tenia, perquè hi havia la decisió de que qualque fiat sí que n'hagués a menjador i no mos pertocava pagar-lo nosaltres, i amb això ho compartirem. Però què passa? Que no podíem accedir a la beca, perquè tu no pots cobrar una beca, l'ha de cobrar la família a l'escola. Llavors aquest any hi ha hagut 40 famílies que han aprofitat la beca, 42 famílies que han aprofitat beca de la conselleria. Per jo això és un èxit de gestió, perquè recau en el tema econòmic de l'Ajuntament, però també un èxit perquè espais, tornem a estar en un espai de normalitat, amb un espai en què l'escola, amb el seu espai on els fiats estan a l'escola durant el dia, i llavors es cobreixes la necessitat que sí que a nosaltres ens interessava cobrir, no? Llavors és la continuïtat d'aquesta feina que s'ha fet al llarg de l'hivern. L'altra pregunta no me'n record quina era. Bueno, tancam. Gràcies. Bueno, si la vol recordar, la pot recordar.
No. L'idea, la part de prevenció, que és el que han fet en les famílies per prevenir que hi hagi fills malnutrits, que és el que vostès deien que hi havia, fills malnutrits a amor. Aquest projecte, bueno, jo crec que aquest projecte, és a dir, anticipar o poder oferir això en els fills, per jo és una línia de feina que va a to amb això. Per jo ho és. Un altre projecte d'acompanyament és el d'assistiu, que són espais on nosaltres podem garantitzar que això està cobert. Gràcies, senyora Obrador. Més tancaré, però dir que l'objectiu d'una de les modificacions de les àrees que vam fer quan ens van incorporar a la feina de govern va ser incorporar educació dins l'àrea social, precisament per poder fer aquesta feina de coordinació i acompanyament entre els sectors que estan vinculats necessàriament sobretot amb el món de la infància. I llavors només per clarificar que aquesta feina que ha comentat que ha fet el treballador social l'han fet amb els directors i amb els cas d'estudis precisament per detectar aquells fiets que estaven malnutrits i que no podien accedir perquè no podien alentar els doblers. Llavors aquesta feina és la que s'ha fet durant tot l'hivern i ara aquesta que es fa en estiu passa a cobrir aquest objectiu. I durant tots els anys he fet efectivament moltíssima feina de diagnosi i per desgràcia, perquè ens hauria agradat estar equivocats i ojalà estiguéssim equivocats, em posso confirmar que hi ha moltes famílies que tenen necessitats bàsiques no cobertes i bueno, totes les mesures aquestes i les que vinguin de futur aniran encaminades a solventar, a intentar en la mesura del possible solventar aquest problema greu, però torno a repetir, ojalà haguéssim fet un anàlisi diferent i m'ho haguéssim equivocat perquè hauria estat molt bon senyal, però desgraciadament la diagnosi se confirma i hi ha moltes famílies que tenen fiets que no mengen adequadament. Aquest és l'objectiu d'aquesta addenda i de les altres mesures. Passarem a votació. Vots a favor d'incorporar aquesta addenda en el conveni? Gràcies. Som en el punt número 7, proposta que presenta el grup municipal de Ciudadanos en relació a fomentar el lloguer social. Señor Spitzer. No. Gracias. Bueno, nuestra moción, como muchas de las que presentamos, es bastante práctica. Al final, bueno, todos conocemos que la demanda de la necesidad de viviendas de alquiler social es una realidad. Los informes del IBABI se nos dice que hay 71 viviendas, 71 unidades para toda la isla, que a todas luces, si justo ahora estamos hablando que las últimas peticiones eran de 42 solo en Mahón, entendemos que estamos completamente poco dimensionados. En el pasado pleno se presentó un estudio que se estaba realizando desde el consistorio, desde el equipo de gobierno, para ver qué catálogo de viviendas vacías teníamos en Mahón. El estudio a nosotros a priori pues bueno, nos preocupaba un poco porque no sabíamos cuál va a ser el fin de este estudio, es decir, para qué se está realizando el estudio y qué medidas se van a tomar para incentivar o para poner este parque a disposición de los servicios sociales. Nosotros creemos que la única vía es la vía del incentivo. Creemos que es necesario incentivar y tener políticas de incentivo para incorporar viviendas al parque de alquiler social. Igual que está haciendo el IBABI, que es una buena noticia, que tenemos el IBABI funcionando otra vez, donde han puesto en marcha servicios de ayuda para reforma de casas que vayan a ser destinadas a alquiler social. Nosotros en esta línea creemos que lo que podemos hacer desde el ayuntamiento, ya que nosotros, como hemos discutido antes, y es una eterna pelea, controlamos el impuesto, el IBI, igual que hacemos con bonificaciones como la que hemos votado antes del ICIO, creemos que sería muy bueno incentivar en un 95% el IBI de las viviendas que vayan a ser destinadas a alquiler social. Y esta es nuestra propuesta. ¿Por qué? Porque, repito, de esa manera creemos que es la que tenemos nosotros como ayuntamiento de dinamizar e incentivar que los propietarios pongan su vivienda a disposición de alquiler social.
Dicho esto, también creemos que es algo que no decimos, no se suele discutir. Creemos que es importante que abramos un debate de qué podemos hacer para defender a los arrendatarios, porque realmente ¿cuál es el motivo de que haya tan poco alquiler social? Al final es la desprotección del arrendatario, del arrendador. Perdón, esto realmente todos sabemos que se percibe como un riesgo. Entonces nosotros invitamos a que abramos un debate a ver qué podemos hacer para que este alquiler se deje de percibir como un alquiler tan arriesgado y en qué medidas o qué puntos concretos podemos incentivar nosotros, podemos bonificar nosotros para que esto deje de verse como un punto negativo. Gracias. Gràcies, senyor Spitzer. Senyor Pons, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bon vespre a tothom. Primer de tot, senyor Spitzer, agrair-li haver fet una proposta en matèria d'habitatge. Com sabem, l'habitatge nou és un dels problemes més importants amb els quals ens podem trobar. Vostè feia referència un poc al cens perquè serveix, el cens d'habitatge el vam fer un poc per saber on ens trobaven. Veiem que evidentment hi ha cases buides i que també hi ha moltes persones amb problemes d'habitatge, aquesta dicotomia cases sense gent i gent sense cases, no? Evidentment una de les coses també que teníem molt clares és que hem de fer feina per bonificar, per incentivar, per ajudar. D'altra banda, la llei no ens permet tampoc penalitzar, per tant hauria estat un camí tancat intentar penalitzar una altra cosa, no? De totes maneres, agrair-li l'interès per presentar una proposta en aquest sentit. La bonificació que vostè planteja evidentment està prevista a la llei, que preveu que prèvia sol·licitud es pugui bonificar de fins al 95% immobles que realitzen activitats econòmiques que el ple municipal declari d'especial interès, per exemple arrendament d'habitatges de lloguer social. Per tant, perfecte. Nosaltres també veiem que actualment es podien concedir bonificacions d'habitatges en règim de lloguer social fins a un 50%. El problema que veiem, per exemple, en l'ordenança actual és que els efectes serien per l'any següent, s'haurien d'aplicar l'1 de gener de l'any vinent. També trobam, per tant, proposaríem una idea que tindríem és modificar l'ordenança per incloure un punt en concret en aquest sentit, incloure l'idea de poder bonificar el 95% a habitatges destinats a lloguer social. De la proposta que vostè fa, evidentment serien persones empadronades a molt, per tant el punt és un poc diguéssim, és una redundància. Bé, ho podem deixar igual, no hi ha cap problema, però és una redundància en el sentit que evidentment les persones que tinguin dret a un lloguer social a molt seran empadronades. Per tant, no tenim cap problema amb aquesta proposta i la votarem a favor. Hi ha paraules? Senyora Reynés. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, esto es una propuesta en positivo, al igual que las que presentó el Grupo Municipal y el Partido Popular en otros plenos sobre la ampliación de las bonificaciones por transmisiones con motivo de las herencias al 95%, o que se tomaran las medidas burocráticas y administrativas para hacer posible que los ciudadanos se beneficiaran de una bonificación del 50% de las sanciones de tráfico, pudiendo posteriormente presentar un recurso potestativo de reposición. Yo espero y deseo que, al contrario de las anteriores veces, esta propuesta sea aprobada por unanimidad de la corporación, ya que las otras se votaron en contra por parte del equipo de gobierno, a pesar de que también afectaban a muchos ciudadanos. No dic cap mentida, es van votar en contra, no bufin perquè no dic cap mentida, he dit el que va passar, van votar en contra. I jo lo que creo, no s'enfadin, estic aquí fent la meva intervenció, a veces pienso que es porque las presenta el Partido Popular, y realmente pienso que es porque las presenta el Partido Popular, porque son tan válidas y tan positivas como las que presenta el señor de Ciudadanos. Lo que pasa que a lo mejor esto de los pactos a veces pues hace que a unos sí y a otros no. Y lo que no miramos es el beneficio de los ciudadanos. Cuidadito, que esto es lo grave.
Pero bueno, ¿qué le vamos a hacer? Cuando la oposición es constructiva no se escucha y cuando es destructiva se critica. Por tanto, una reflexión creo importante que deberíamos hacernos todos. Mi intervención va a ser muy breve porque estamos de acuerdo plenamente con ella, pero sí que quiero hacer una serie de observaciones porque cuando recibí la moción, pues vine a hablar con los servicios jurídicos de la Casa para ver si legalmente era viable, ¿no? En el artículo 4 de la ordenanza, donde habla de las bonificaciones, en el punto 7, parecía que podía encajar, donde pone inmuebles en los cuales se realicen actividades associatives de foment de la cultura, l'oci, la protecció del medi ambient o altres d'interès social, però parece ser que no, que la ley de las haciendas locales sí que prevé este tipo de bonificaciones, si bien la ordenanza aprobada actualmente exigiría una interpretación muy flexible y muy elaborada, y además tampoco sería posible la aplicación de esta bonificación hasta el próximo ejercicio. Por lo tanto, por eso dudábamos en si votar a favor o abstenerlo, pero un tema totalmente jurídico, no por la finalidad y el fondo de la moción, que nos parece perfecta, porque es muy similar a las que nosotros habíamos presentado, ¿no? Bueno, voy a vender mi libro, ¿no? Esto se dice, vender mi libro. Por lo tanto, hay que adaptar la ordenanza y en todo caso se podrá aplicar, si así se hace, en el año que viene, ¿no? Y nada más, esto. Votaremos a favor. Gracias, señora Reinés. Señor Spitzer. Muy rápido. Bueno, agradecer a tener lo que decía la señora Reinés, señor Pons, que ya nos ha adelantado que es la posibilidad de modificar la ordenanza para que esto sea una realidad. Somos conscientes que sería aplicable el año que viene, evidentemente, pero bueno, mejor el año que viene que no se aplique, con lo cual estamos de acuerdo. Bueno, me ha hecho gracia lo que decía la señora Reinés, creo que nosotros precisamente en este punto es donde demostramos con el pacto que lo importante eran los puntos, eran las ideas, no con quién se pactaba. Al final lo importante es lo que se pacta y no con quién se pacta. Pero bueno, entonces nosotros en las mociones que ustedes presentaron, que nosotros consideramos que eran buenas, votamos a favor, o sea, estamos de acuerdo. Y ahí demostramos precisamente que una buena idea es una buena idea, la presente quien la presente. Y en eso estamos de acuerdo. Gracias. Gràcies, senyor Spitzer. Passarem a votació, però per al·lusions només recordar que les mocions que es van... Evidentment totes les mocions que se presenten en aquest ple tenen relació amb els ciutadans, perquè és subjecte de secció de govern i de la corporació en general, però que en el cas de les dues mocions que ha comentat la senyora Reinés, la de les multes tenia tots els informes jurídics i tècnics contraris a l'aplicació, tot i que van manifestar que podíem compartir els fons, i bueno, creiem que una moció que ratlla de fomentar i ajudar en aquells propietaris que posin a disposició els pisos per lloguer social no és exactament la mateixa filosofia d'una moció que ratlla de bonificar tot el que són les herències, que diguessin, les bonificacions per aquesta qüestió. Té un objectiu molt diferent i que per nosaltres és prioritari, que és lluitar contra tota l'exclusió social que es deriva de la situació econòmica que afecta moltes famílies. Per tant, crec que no tenia massa relació. En tot cas passarem a votació. Vots a favor? Gràcies. Passam al punt número 8, que és proposta que presenten els grups municipals d'Aramó, PSOE i Ciudadanos en relació a donar suport al desenvolupament respecte a visibilització de la diversitat sexual i de gènere, fent palesa l'aprovació de la llei per a garantir els drets de lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals, intersexuals i per erradicar la LGTBI-fòbia. Té la paraula el senyor Pons. Gràcies, senyora Baglesa. Bon vespre a tothom. Presentar aquesta proposta, aquesta moció, ho hem fet recollint una proposta de Benamix, una associació LGTB que funciona a Balears, i la moció recull l'aprovació de la llei que es va aprovar recentment en el Parlament Balear,
Jo vull, primer tot agrair a Ciudadanos que s'hagi sumat a la presentació conjunta i també agrair que tothom la voti a favor avui, faltaria més. També hauríem d'agrair que en el Parlament també es va afogar a votar a favor, per tant jo trobo que tots estem d'enhorabona. Jo vull començar la meva intervenció recordant una cita de Sant Agustí, un bisbe i pensador del segle IV, que diu: estima i fes el que vulguis. Bon i bé, 17 segles després, sembla que no hauríem de fugir d'altra cosa més en aquesta cita, excepte que tots hi estem d'acord i que així passa en la nostra societat, no? Que tots fem el que volem i que estimem qui volem. Nosaltres som una societat europea, moderna, oberta, diversa, dialogant, integradora, etc. El que passa que no sempre és així i que desgraciadament no sempre podem fer el que volem i estimar qui volem, no? Sobretot si no encaixem en un determinat dibuix sociocultural i econòmic. El fet que el Parlament hagi aprovat aquesta llei només que tot joc és una demostració que hi ha molta fe encara per assolir la igualtat plena, també en matèria afectivo-sexual, i que es necessita d'un impuls i del suport de les diferents administracions. Tot i que hem avançat molts darrers anys amb una major consciència i posicionament positiu, no hi ha dubte que hem de seguir protegint totes aquestes demostracions, totes aquestes expressions afectivo-sexuals basades en la diversitat. També no hi ha dubte que calia també respondre a una demanda de la ciutadania. Com no pot ser d'altra manera, l'Ajuntament ha de fer seva l'aplicació de la llei i participar de la visibilització de totes les formes de convivència des de l'àmbit de les diverses actuacions afectives sexuals, perquè totes esdevinguin inclusives. També hem de lluitar contra situacions discriminatòries, de tabú, d'invisibilitat, i també hem de lluitar contra pors soterrades. Cal el compromís social i institucional per reafirmar aquesta lluita a efectes de que puguem assolir aquesta tolerància, inclusivitat, aquesta normalització, i que paguem fora tota aquesta discriminació, pas, etc. Hem avançat en drets, en garanties. També no hi ha dubte que hi ha molta feina a fer. Bàsicament la moció expressa el compromís de l'Ajuntament amb la lluita, en la feina de les comunitats, de les associacions LGTB. També manifestam el compromís de l'Ajuntament a desenvolupar la llei i també donem suport per fer que nosaltres també promourem, durem a terme pràctiques educatives, formatives, de sensibilització entre les diverses àrees de l'Ajuntament. Vull acabar dient que a vegades tractar dues persones diferents per igual és una injustícia, i la feina nostra és de vegades tractar la gent diferent, perquè qualque dia assoleixin el fet de ser iguals plenament. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Pons. Senyor Spitzer. Sí, yo muy brevemente, no me extenderé mucho de lo que ha dicho el señor Pons. Nosotros creemos que desde el consistorio es importante el apoyo a todos los colectivos, especialmente si sufren algún tipo de discriminación. No obstante, afortunadamente en nuestro país creemos que la integración LGTB hoy día se vive con bastante normalidad, cosa que hace unos cuantos años no era así. Hoy día creo que podemos decir que hay una normalidad bastante generalizada, y el siguiente paso, igual que hemos manifestado en otras mociones, creemos que lo importante, o esperemos a ver si el año que viene o en unos años este tipo de manifiestos no son necesarios debido a que lleguen a ser irrelevantes. Creo que en ese momento nos podremos felicitar. Una pequeña anotación, lo que decía el señor Pons. Para que lleguemos ahí, nuestro punto de vista es donde tenemos que trabajar es en educación. Al final, educación y respeto es lo que va a permitir que esto sea una realidad. Entonces, creo que el esfuerzo que debemos hacer es en educar bien a nuestros hijos. Gracias. Gràcies, senyor Spitzer. Senyor Tur, té la paraula. Moltes gràcies, senyora Valesa. Bueno, jo, estant d'acord en part amb el que ha dit el senyor Spitzer, lògicament agrair la magnífica intervenció del company d'equip de govern d'en Biel Pons. Estant amb una part d'acord, crec que si hi ha un cert esperit de normalitat, que jo crec que hi pot ser, tot i que encara hi ha moltíssimes dificultats, però hi ha un esperit de normalitat,
és perquè hi ha una feina feta els darrers 10-12 anys, sense cap dubte. I això, quantes vegades dèiem, i molt abans, efectivament, però sobretot quan dèiem que la política ha de servir per coses, justament per posar les eines legislatives i les eines normatives a favor d'aquesta normalitat. I això justament és el que va passar dia 30 de juny del 2005. I jo vull posar de manifest com a grup socialista que juntament amb altres grups polítics es va aprovar per 187 vots una llei que donava una primera passa d'igualtat, on possibilitava un matrimoni entre persones del mateix sexe, però sobretot que després va anar unit a moltíssimes altres lleis d'igualtat, de violència de gènere, de dependència, de reproducció humana assistida, en definitiva lleis que van fer en aquest país durant aquells anys pioner de la modernitat una altra vegada, quan ningú es pensava que Espanya podia ser en aquell moment pionera justament amb aquestes qüestions. I dic que per això és important la política, perquè van ser 187 vots que van fer possible aquella llei. Tots els grups d'esquerres, alguns grups moderats que es van partir justament per donar suport, com va ser Convergència Democràtica, que també va donar suport en aquella iniciativa que jo crec que va ser un dels punts principals d'inflexió a favor d'aquesta normalitat i aquesta naturalitat, però que no tothom li va donar suport, que fins i tot hi va haver grups que van fer un recurs d'anticonstitucionalitat contra una llei que feia un avanç importantíssim. I sí, i ho dic des de l'absolut sentiment d'orgull de lo que suposa que alguns grups d'esquerres d'aquest país van fer possible aquest avanç, i tant que sí, juntament, no només de grups com Socialista, com Esquerra Unida, com Esquerra Republicana, com moltíssima gent que van fer possible, sinó que justament ho va fer de sa mà de moltíssims, de milers i milers de persones i de col·lectius socials que volien justament aquest avanç per al nostre país. Gràcies a aquella llei i gràcies a tota la resta de lleis que van fer possible aquesta igualtat, per exemple, van acabar el 2015 amb 31.610 matrimonis fruits d'una llei aprovada, desgraciadament no per unanimitat, però sí per majoria absoluta, aquell 2005. Per tant, aquest esperit de modernitat que va fer que Espanya fos un país punter anava també, i això ho hem debatut moltes vegades en aquest plenari, de sa mà sempre d'un dels moviments principals d'aquest país, que és justament el moviment feminista. Gràcies al moviment feminista vam aconseguir moltíssimes de les lluites que anys enrere eren completament impensables. Per tant, jo sí, i com a grup socialista en aquest cas Queixer, sí que m'enorgulleix de persones com en José Luis Rodríguez Zapatero, president que va fomentar aquella llei, en tots els grups que li van donar suport, com en Pedro Cerolo, un company del meu partit que va morir fa poc temps i que va lluitar moltíssim per aquests drets, i amb moltíssima gent, moltíssima altra gent que van lluitar d'una forma compartida perquè aquests drets, en aquests moments, com deia el senyor Spitzer, de cada vegada es considerin més naturals i més normals. A favor d'ells tenim un país sense cap dubte, com deia el senyor Rodríguez Zapatero, gràcies a aquestes lluites tenim un país més decent. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Tur. Senyora Reynés. Sí, bueno, jo és cert que volia explicar per què no havíem fet la moció conjunta, proposta d'acord conjunta, i pensava que ens hauríem equivocat, però després d'haver sentit el senyor Tur reforça el fet de que cada vegada que presentava una moció conjunta, que ha de ser en positiu, els discursos són els que són, i per tant no té molt de sentit fer una moció conjunta d'un tema en què tots estem d'acord quan després hi ha atacs com els que hi ha hagut ara mateix amb el discurs del senyor Tur cap a diferents grups que en un moment donat i el tema del recurs d'inconstitucionalitat que es va presentar i tot era per un tema del nom, d'un nom, però bueno, nosaltres votarem a favor com no pot ser d'una altra manera, però no és que estigui contenta del que ha passat, sinó que això reforça el fet de per què no hem presentat nosaltres la moció conjunta, perquè cada vegada que l'hem feta conjunta amb el tema d'igualtat, de violència de gènere, ha passat això. És a dir, té sentit fer una moció conjunta si al final tots defensam el mateix. No té sentit si després el que fem és política i atacs.
d'uns grups a dels altres. Per tant, això és la nostra explicació de per què, i ojalà m'hagués equivocat avui, però no ha estat així. Per tant, vull que consti en acte és per què el Partit Popular no va voler presentar la moció conjunta. Aquesta proposta es presenta a petició de l'associació Ben Amics, una associació que fa més de 20 anys que està present a Balears i que fa de la seva presència activa una acció de lluita i de suport als col·lectius de lesbianes, gais, trans, bisexuals i intersexuals, una proposta a la que el Partit Popular donarà suport, com ja he dit, com no pot ser d'una altra manera, perquè estem totalment d'acord tant en l'exposició de motius com dels punts d'acord que hi figuren. És necessari un compromís real de tots els poders públics a través de l'impuls de mesures concretes que garanteixin l'acceptació, la tolerància i favoreixin el respecte i la inclusió dels drets de les persones que tenen com a forma de vida tota expressió afectiva sexual basada en la diversitat. Si bé són moltes les normatives internacionals, nacionals i autonòmiques que persegueixen aquest fi, sense la política activa de reivindicació, discussió i assistència dels col·lectius socials no seria possible la consolidació d'aquest compromís institucional. Avivar una política social sensible en la diversitat familiar, entenent la família com una construcció social històrica sotmesa a transformacions que l'administració no pot ignorar, perquè el que es pretén és garantir el benestar social en totes les seves possibilitats. Agrair, per tant, a tots els col·lectius de lesbianes, gais, trans, bisexuals i intersexuals la seva incessant lluita i el seu protagonisme determinant en l'aprofundiment democràtic de la nostra societat i en el respecte als drets humans. Per tant, votarem a favor. Moltes gràcies, senyora Reinés. Abans de passar a votació, comentar que com que la moció diu que es demana que es pengi les balconades en els dies corresponents a la senyera i no ho havíem fet perquè no havíem aprovat la moció, si els sembla bé, quan acabi aquest ple penjarem en el balcó de l'Ajuntament. Vots a favor? Gràcies. Passam en els precs. Prec que presenta el grup municipal del Partit Popular de Maó sobre un pas de Cebre a la sortida de l'aparcament d'un centre comercial en sortida al carrer Vassallo. Vols intervenir? Senyor Bernés. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Llegiré tal qual està. En el carrer Vassallo, a la vora via just de vora l'antic hospital militar, hi ha una entrada-sortida a l'aparcament d'un centre comercial. Aquest accés passa per la vora via, per la cera, on hi passatge la gent, i especialment a la sortida del col·legi que hi ha de vora surten escolars. Moment en què es poden produir situacions, i que se produeixen de fet situacions, d'un cert perill a l'hora de passar per aquesta sortida. Atesa la situació i per evitar possibles perills, pensam que és necessari pintar un pas de cebre en aquest punt, per damunt la vora via, per la qual cosa formulam el següent prec: que l'Ajuntament plantegi la instal·lació d'un pas de cebre a la vora via en la confluència en la sortida de l'aparcament d'aquest centre comercial. Moltes gràcies, senyor Bornés. Senyora Antònia, vol contestar, per favor? Sí, gràcies. Bé, de fet, fa un poc més d'un mes va entrar la petició d'un ciutadà sobre la revisió dels passos de zebra d'aquest carrer, precisament, i s'havia fet una mica d'estudi. Alguns d'ells proposaven molts i no eren possibles. Crec que ja una petició que ja s'havia fet abans, i tot just en una visita vam veure precisament aquest creuament que l'enterra està com a molt gastat, pas i tal, i es havia posat en una llista de feites l'accelerarem perquè tenen tota la raó. Verdaderament és un perill, dona la carretera per venir, si un cotxe està esperant per accedir i algú ha de travessar, pot esperar tranquil·lament perquè hi ha doble carril, per tant no hi ha cap problema de congestió de trànsit, i per tant que no n'hi haurà si hi ha un pas de zebra així. En principi no hi ha cap problema i es donarà solució, perquè verdaderament fa falta, talment. Moltes gràcies.
Gràcies, senyora Antonio. Passam al següent prec que presenta el grup municipal del Partit Popular sobre la connectivitat d'esport sense cuidar les connexions, Sort dels Frares com a exemple. Senyor Gelabert. Moltes gràcies, senyora Bellesa. Llegiré el prec. Des de l'arribada de l'Ajuntament de la simbiosi ara amb el PSOE, moltes vegades el discurs ha versat arran de la connectivitat de la ciutat amb el port i de la necessitat de buscar fórmules que apropin dues zones que, tot i la proximitat que pugui semblar que tenen, la realitat del dia les ubica molt lluny. Esdevé clau millorar i cuidar les connexions ja existents. Una d'elles està bastant descuidada, tot i que els darrers dies s'ha maquillat, és cert. Es tracta de la zona dels Horts dels Frares, un espai que a poc s'ha anat oblidant i que entre tantes ganes de millorar les connexions sobta que no s'hagi recuperat la il·luminació. Aquesta oscuritat no anima la gent de la zona de Val Vilanova, inclòs un dels hotels més transitats de la ciutat, a utilitzar una baixada que té molt d'encant. Sabent de la complexitat de canviar les bombetes i atesa la situació des del grup popular de l'Ajuntament, formulem el següent prec: que l'equip de govern busqui alternatives per donar llum a una de les connexions de la ciutat del port amb el port, animant els ciutadans a utilitzar i gaudir de noves i millors vies de comunicació. Gràcies. Gràcies, senyor Gelabert. Senyor Muñoz, té la paraula. Moltes gràcies, senyora Valdesa. Moltes gràcies, companys de l'oposició, i en especial al senyor Gelabert. Com a usuari també d'aquesta zona emblemàtica, que podrien dir-li de connectivitat, perquè som veí d'aquella zona i a més som una persona que utilitza bastant, m'agrada molt aquesta proposta i me la faig meva, en el sentit de que fa anys que jo també m'amolesta o me queix de la situació en què es troba Sort dels Frares, i crec que ha arribat el moment de que la corporació faci una passa endavant i la pugui aclarir. És un problema que s'arrossega des de fa molts anys, és una instal·lació que en el seu origen ja va tenir un disseny defectuós, pensat més en la part estètica que no en la seva funcionalitat, i que s'han de prendre mesures per solucionar-ho. Per tant, me compromet a liderar directament que es faci l'adequació d'aquest espai i que se recuperi una funcionalitat i una il·luminació adequada perquè es pugui fer ús. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Muñoz. Passarem a les preguntes. Pregunta que presenta el grup... Perdó? No he donat compte en el ple de les preguntes per escrit. Preguntes presentades per escrit en resposta escrita, que són les següents. Pregunta presentada pel grup municipal del Partit Popular en data 10 de maig de 2016, registre d'entrada 6.523, relativa als museus oberts a la ciutat de Maó, que ha rebut resposta escrita amb registre de sortida 5.700 i data 10 del 6 de 2016. Pregunta presentada pel grup municipal del Partit Popular en data 10 de maig de 2016, registre d'entrada 6.521, relativa a actuacions a la costa del Moret, que s'ha contestat per escrit en registre de sortida nombre 5.703 de data 10 del 6 de 2016, i pregunta presentada pel grup municipal del Partit Popular en data 23 de maig de 2016, registre d'entrada 7.237 en relació a les notificacions d'IBI 2016, que s'ha contestat per escrit en registre de sortida nombre 6.091 i data 22 del 6 de 2016. Gràcies, senyora secretària. Ara sí que passam a les preguntes per contestar. Pregunta que presenta el grup municipal del Partit Popular en relació a grups participatius per ser tractada en aquest ple. Señora Noval. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, la introducción comenzaba con la convocatoria de la agenda local del pasado martes. Sí que me gustaría aquí abrir un paréntesis, y en absoluto es ninguna crítica para nadie de este equipo de gobierno, ni mucho menos, pero sí que me gustaría hacer una reflexión, que es que en este tipo de grupos o de talleres participativos sería muy interesante que muchas personas, independientemente de que ocupen cargos o no, asistan, porque parece que cuando tenemos algún cargo, insisto, no lo digo por los que estamos aquí sentados, sino en general, cuando ocupamos algún cargo parece que sí que nos involucramos, a lo mejor obligados a asistir a este tipo de talleres, pero creo que
y los que vivimos sobre todo estos últimos años nos demuestra que hay muchos talleres y muchas actividades muy interesantes, y creo que es un trabajo de todos intentar que mucha de la gente que no asiste por diferentes motivos se intente movilizar y participar en este tipo de convocatorias. Vuelvo a la pregunta en cuestión. Básicamente la pregunta incide sobre los diferentes grupos participativos que de alguna manera u otra no se han convocado, y se pregunta bastante claro, es decir, no pretendo respuestas más allá de lo que pregunto, sino que es cierto que en la campaña electoral previa a mayo siempre se nos reprochaba al anterior equipo de gobierno una falta de transparencia y participación de la ciudadanía sobre proyectos, obras, a qué se destinaba el presupuesto, etcétera, etcétera. Lo que hemos visto estos 12 meses son algunos talleres o algunos consejos convocados, pero sí que es cierto que ahora, como digo, pasados más de 2 meses del actual gobierno, es por lo que solicitamos a la señora alcaldesa varias preguntas al respecto. ¿Cómo valora que el primer taller de participación ciudadana se haya llevado a cabo tras más de un año de gobierno, y qué periodicidad tienen prevista para las jornadas de la agenda local? El pasado 8 de febrero se celebró el Consejo Municipal de Barrios. ¿Cuándo tienen previsto que se convoque de nuevo, teniendo en cuenta que según las bases o según la normativa del Consejo debe reunirse 4 veces al año, y como también todos sabemos hay varias obras previstas en nuestro municipio, pues sería a lo mejor momento para poder reunirse y dar cuenta de ellas? Aparte de un primer contacto que se realizó con los presidentes de Poima, vemos y nos comentan que poca relación se mantiene con el sector, y la pregunta es si tienen previsto convocar el grupo de trabajo de Poima o lo que consideren o similar, o como lo tengan pensado, para saber sobre todo cómo se gestionará la partida destinada a Poima que hay en los presupuestos de este año. Y como tampoco se ha convocado todavía en este mandato, ¿cuándo tienen previsto convocar la Comisión Ejecutiva y la Junta Rectora del Consorcio Peña-Segat? Muchas gracias. Gràcies, senyora Noval. Senyor Tur. Moltes gràcies, senyora Valdesa. Contestant a la senyora Noval, i estan totalment d'acord en la necessitat de la participació efectivament amb aquests òrgans, i sobretot quan se l'intenta, i sempre jo crec que ha estat així, donar el màxim impuls, i a vegades desgraciadament, i ho hem xerrat tots, no tenim la resposta a vegades necessària, però crec que és una d'aquelles coses d'anar insistint, i també fer formats una mica diferents, que és el que en aquests moments hem intentat, i per això justament no s'havia efectivament convocat l'agenda local 21 en aquest cas, perquè hi ha hagut una feina per part especialment de la regidoria de Medi Ambient prèvia, de diagnosi i sobretot de participació prèvia amb estudi i diagnosi d'alguns temes concrets que es veien importantíssims d'anar treballant, i que per tant això ha donat com a resultat aquest primer taller, especialment amb el tema de l'aigua, però que després se'n derivaran ja d'una forma immediata, com comentava la regidora Isabel López, ja dins de setembre, una passa més d'aquest primer taller que es va produir fa pocs dies, ja en el que són els plans concrets que venen derivats d'aquests primers tallers que s'ha produït en l'agenda local 21. Per tant, discutir les prioritats, fins i tot d'aquelles que siguin possibles d'incorporar alguna d'elles dins algun pla d'inversió dins pressupost del 2017. Per tant, tot això funcionarà dins el que són les pròximes reunions de l'agenda local 21. Per tant, no s'havia convocat abans per la feina prèvia que hi havia de diagnosi i estudi necessària per poder convocar aquests. Igualment s'està fent feina també, com ja es va dir també l'altre dia, crec que a la pròpia jornada, dins els mesos d'octubre o novembre, l'agenda local en tot el que són els estudis que s'està fent entorn a l'inventari de gasos d'efecte hivernacle, que també era important que l'agenda local 21 hi tingués la màxima opinió. Per tant, aquest és el motiu en el que la pregunta de l'agenda local 21 es refereix. Entorn al Consell Municipal de Barris, efectivament, calculaven que havia de tenir en tot cas una nova convocatòria en principis entorn de principis de juny, mitjans de juny, no s'ha convocat. És cert que després van veure que potser no eren les millors setmanes de juny dins un procés electoral. Es va fer una reunió
prèvia per a algunes qüestions concretes entorn a la coordinadora de veïns, i per tant, per lo que han comentat avui dins l'equip de govern i el responsable el senyor Lora, dins les properes setmanes, ja dels principis de la primera quinzena, màxima la tercera setmana de juliol, es convocarà el Consell de Barris, que fa menció en aquests efectivament 3 mesos que pertocava. En relació a Poima, supos que aquí hi ha una qüestió millor de divergència en quant a reunions. Nosaltres hem fet 4 reunions amb el grup de Poima, en van fer aquella primera que supos que vostè refereix, després n'hem fet exacte amb els presidents, és a dir, s'ha fet la reunió primera que vostè comentava i després s'ha fet 3 reunions de feina, fins i tot en participació una d'elles amb estament del govern balear per alguna qüestió concreta de Poima, i després 2 de feina concreta, la darrera en torn a dia de 9 de febrer, me consta, crec que ho hem repassat, on hi van participar diferents regidors per tal de posar fil a l'agulla, que la senyora Naval coneix també perfectament, per tal d'acabar de posar ordre a tot el que és els darrers acords en el que hi havia de la recepció tàcita de la primera i segona fase, i per tant alguna qüestió que encara que quedava pendent en torn a el que era la dissolució de l'antiga Junta de Compensació de Poima primera i segona fase, i van quedar emplaçats per tal de que efectivament la inversió que hi havia en pressupost, acte seguit després d'estiu, poguéssim tenir una reunió de feina per tal de que dins els darrers mesos poguéssim invertir la partida que ja hi ha en els pressupostos en torn a el que és la inversió de Poima. Des de febrer avui és cert que hi havia el compromís de fer una reunió en torn al mes de maig, que així havien quedat, però els serveis jurídics tant d'urbanisme com d'altres àrees estaven treballant aquests diferents acords per ells poder convocar l'assemblea definitiva de primera i segona fase, que encara hi quedava alguna cosa pendent, i això es va xerrar amb els presidents de les diferents fases de Poima. I en torn al Consorci d'Espenya-Segat, vostès el coneixen tan bé com nosaltres. Efectivament, la idea nostra seria poder convocar el més prest possible la Junta Rectora, ja que competa la Junta Rectora la pròrroga del pressupost del 2016, perquè no hi ha aprovació de pressupost del 2016, i també aprovar els comptes del Consorci d'Espenya-Segat, tant dels exercicis 2015 com anteriors, que no estan aprovats tampoc i que fan referència a l'anterior mandat, aprovar els comptes del Consorci corresponents a l'exercici 2016 i prendre les decisions pertinents en relació amb el camí a seguir entorn en el Consorci. Per tant, aquestes serien el calendari, però sí que és cert que també en breu i fruit de les reunions de feina tant amb el Consell com amb el Govern es convocarà els diferents òrgans del Consorci d'Espenya-Segat. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Tur. Senyora Naval. Gràcies, senyora alcaldessa. Només de lo relatiu a Poima, si fan les reunions només amb els presidents o han creat un altre grup o el que sí, o bueno, com s'hagin organitzat, no és perquè hi ha gent que esté en el grup i ara no és només aquesta aclaració. I també ha comentat que allò de la inversió destinada a Poima ho comentaran després de l'estiu o quan hagin quedat. Com gestionaran? És a dir, seran projectes que ells proposin, vostès tenen algunes propostes, o com se gestionarà aquest pressupost? Gràcies. Senyor Tur. Sí, molt breu, senyora Valesa. Efectivament, s'havia tingut algunes feines amb els presidents i per tant la intenció seria recuperar una altra vegada l'òrgan gran de participació de les diferents, bueno, gran, efectivament, no, però hi havia aquestes qüestions que sí que van tenir unes reunions de feina únicament amb els presidents per aquestes diferències que hi havia i que la senyora Naval coneix perfectament entre primera, segona, tercera i quarta fase. I en quant a el que eren les feines acordades per tal de poder fer aquest pla d'inversió vinculat en aquesta partida pressupostària, com també vostè sap perfectament, hi ha algunes qüestions que venen a demanda de les pròpies associacions del polígono, i n'hi ha d'altres, i crec que en alguna comissió fins i tot s'ha tractat, o alguna qüestió o alguna pregunta que havia sortit amb algun plenari, hi ha algunes qüestions ja detectades que sabem perfectament que s'haurà de fer alguna feina, algunes per
petita zona on s'havia detectat alguna certa baixada d'alguna part de ferma, no? Alguna qüestió que referia a quarta fase entorn a alguna zona on es fet que hi hagués de forma permanent alguns camions, alguns tràilers grossos, efectivament dificultaven alguna visibilitat d'alguns dels negocis que estaven fent, i per tant allà s'havia de fer una feina. I també hi havia a les altres fases alguna qüestió concreta de cera especialment i de vinculació a entrada d'algun dels establiments importants que també s'havia de fer feina. També és cert que dins d'aquests mesos, com comentava la senyora Antonio, s'ha seguit fent feina amb la responsable administrativa que tenies contacte amb les diferents associacions, i fins i tot, per exemple, ja s'ha anat renovant tot el que eren els acords en quant a la cartelleria i la senyalització dels diferents negocis de Poima. Per tant, això s'ha anat avançant. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Tur. Passarem a la pròxima pregunta que presenta el grup municipal en relació a la campanya de subvencions de rehabilitació d'edificacions, perquè la puguem tractar en aquest ple. Senyora Noval. Gracias, señora alcaldesa. La pregunta, como bien ha dicho la señora alcaldesa, es en relación a la campaña que hemos conocido estos últimos días de subvenciones de rehabilitación de edificaciones, de Milloran Cateva, Milloran Mo. A pesar de haber leído los objetivos de la campaña, tenía algunas cuestiones o dudas que les quería trasladar. Consideramos, sabemos que el deber de un propietario y de la edificación está legalmente establecido y basado pues sobre todo en la seguridad, mantenimiento y ornato, algo a lo que hace referencia en varias ocasiones los pliegos de esta campaña, y entendemos que la obligación del ayuntamiento, la primera obligación, pues lógicamente también es velar por la seguridad en la vía pública. Ante el elevado número de expedientes de órdenes de ejecución y la desidia de algunos propietarios en sus reparaciones, así como la situación económica de algunos de ellos y la imposibilidad de llevar, por tanto, a cabo algunas intervenciones, fueron los motivos por los que durante el pasado mandato pusimos en marcha la campaña de rehabilitación, que consideramos dividir en 3 convocatorias distintas por diferentes cuestiones, también con presupuestos independientes, y considerábamos que desde ese momento se cubrían las necesidades, por un lado de consolidación, por el otro lado de pintura y por el otro lado de más aspecto social. Tal vez estas terceras más desconocidas porque fueron una campaña que se llevó totalmente con el área social, pero sí que también se llevó a cabo. Recientemente, como he comentado antes, hemos conocido las bases de la campaña Milloran Cateva, Milloran Mo, que también hay que decir, que ya lo dijimos en su momento, nos alegra el importe y el presupuesto de este tipo de campañas, porque siempre es una ayuda para todos. Pero bueno, esta campaña que ha puesto en marcha el actual equipo de gobierno, solicitamos a la señora alcaldesa qué motivos o solicitudes les han llevado a incluir y a dar la máxima puntuación las obras de mejora de habitabilidad para el traslado al interior de un espacio higiénico exterior. Muchas gracias. Gràcies, senyora Noval. Senyora Antonio, pot contestar? Moltes gràcies. Bé, de fet, la campanya que hem engegat senzillament intenta, en primer lloc, donar continuïtat a les que ja hi havia engegades, de les quals hem pres molts d'elements per seguir endavant. Hem augmentat la partida, sí, però els motius que ens demanen jo crec que són bastant senzills. Des del primer moment hem manifestat, i ho hem fet en moltes ocasions, les intencions de millorar les condicions socials de ciutadans i ciutadanes. Hem parlat també d'habitatge en diferents ocasions, i tots sabem perfectament que n'hi ha molts a la ciutat que no reuneixen les condicions mínimes i necessàries. Són immobles generalment antics, moltes vegades ocupats per gent d'edat o amb dificultats considerables, i necessiten renovar aquests immobles, la seva utilitat, per evitar el deteriorament continuat. Una característica d'aquests immobles, molt característica, sols és de comptar amb banys en el pati, i així com també, per exemple, amb escalons i altres elements per accedir-hi que dificulten molt considerablement l'accessibilitat i habitabilitat. Pues ja en les nostres campanyes hem dit que creiem necessari rehabilitar vivendes i que consideràvem fonamental concedir ajuts de caire social, que sé molt bé que sí que en tenien un apartat, com mantindrem,
que ho incentivin. Per tot això, vull dir que hem augmentat aquesta partida, però que hem donat major puntuació a certes actuacions que motivin la seva realització, ja que no són tan ràpides o immediates com d'altres, com s'ha de pintar, per exemple. És senzillament això, és un intent d'incentivar aquestes actuacions que puguin donar com a resultat millores considerables d'habitabilitat, senzillament. Gràcies. Gràcies, senyor Antonio. Hi ha més torns de paraules. Passarem a la següent pregunta, que presenta el grup municipal del Partit Popular en relació a la situació lumínica de la ciutat. Sí? Perquè la tractem. Senyor Insa. Gràcies, senyora Belesa. Bé, crec que estem davant d'un problema amb el que tots estem d'acord que pateix molt des de fa anys, ve d'antic. Crec que se fa aquest grup, quan era equip de govern, va fer molta feina. L'Ajuntament encapçalat pel senyor Tur també crec que va fer molta feina, i segurament vostès també fan feina en aquest sentit. Vull dir que no dic que no, de fet Brigada estic segur que fa moltíssima feina en aquest sentit, però la veritat, i no és la primera vegada que en xerram, no donava abast, i les línies, les lluminàries, tot en conjunt es va fent vell per moltíssims motius. Les instal·lacions estan vees, sobretot en hivern, quan plou, molt de carrers desgraciadament queden a les fosques, dia sí, dia també. I amb el senyor Muñoz, una de les coses que van xerrar, deu fer més o menys ara un any o un poquet menys, era precisament d'aquest tema i de diferents estudis que havíem fet nosaltres iniciat per tal de donar una solució a futur en això, perquè al final a Brigada no se podran contratar 10 electricistes i segurament, desgraciadament, no invertirem 2 o 3 milions d'euros perquè l'Ajuntament no disposa d'aquesta quantitat només per renovar línies elèctriques. No sabem com han avançat. Ja fa un any que són aquí vostès, i fa uns mesos van demanar per aquest tema i se mos va traslladar que el Consell està fent un estudi lumínic, o un estudi supos que per tota Silla o només per Mo, no ho sabem exactament, i arrel d'això fem aquesta pregunta: en quina situació es troba aquest pla insular a dia d'avui i quina previsió tenim d'implantació del sistema, o què és el que proposes a nivell insular. Gràcies. Gràcies, senyor Insa. El senyor Muñoz. Moltes gràcies, senyora Valdesa. Gràcies, senyor Insa, per la pregunta. El tema de l'enllumenat públic és un tema que ens preocupa moltíssim, i hem compartit moltes converses i hem xerrat moltes vegades aquest tema, també amb el senyor Mateo Insa quan estava en l'equip de govern a l'anterior mandat, com la senyora Noval. El tema d'un pla insular, que jo m'agradaria que estigués més avançat, venia motivat en principi perquè el Consell Insular, com ja es va començar a plantejar l'anterior mandat, es plantejava la declaració de Menorca com a reserva Starlight. Una aplicació de la declaració de reserva Starlight comporta una estratègia de tipus insular, i aquesta estratègia de tipus insular passaria per un pla insular d'enllumenat públic, com ja va ser en el seu moment el pla d'eficiència energètica, que es va redactar l'any 1997 i del qual es van portar a terme 3 fases, les que vaig dirigir jo, i jo vaig ser en aquesta qüestió el qui va redactar la tercera fase. L'any 2005, quan vaig redactar el document, vaig fer una diagnosi de l'estat en què es trobava l'enllumenat públic a Menorca. En aquell moment hi havia 28.000 punts de llum i el valor patrimonial de l'enllumenat era de 70 milions d'euros. Vaig proposar que s'havien de fer inversions de l'ordre, en el cas concret de Mo, de 400.000 euros anuals, només per mantenir una tassa de renovació de l'enllumenat del 4% anual, de manera que en els 30 anys de vida útil que solen tenir aquestes instal·lacions es n'hagués renovant. Evidentment, això per un ajuntament és pràcticament inassumible si tenim en compte més que el cost de l'enllumenat públic en quant a factura energètica ve a representar quasi el 50% de la facturació elèctrica que
té aquest Ajuntament, que en aquests moments troc que està entorn a 800.000 euros. Per tant, xerrarien 400.000 euros destinats a pagar la factura de l'enllumenat més 400.000 euros addicionals de manteniment. El pla de tipus insular va retrasat. Fins que no quedi clara l'estratègia que ha de seguir el Consell Insular amb el tema de reserva Starlight, no es podria iniciar la fase prèvia a la contractació d'aquest pla. Per tant, jo som conscient, com vostès també, de que l'Ajuntament de Mo ha d'anar fent feina i no pot esperar a que hi hagi un pla insular. En canvi, sí que ha de tenir en compte els objectius possibles d'una reserva de biosfera per aplicar-ho, no? De les tasques que podria fer l'Ajuntament, jo sé que vostès van treballar el tema i que m'havia comentat de que havien xerrat en diferents possibles empreses de serveis energètics per buscar possibles solucions. Jo no he trobat documentació aquí a l'Ajuntament, suposo que devien ser contactes a nivell polític en aquell moment, perquè a nivell tècnic devien anar bastant saturats els serveis municipals, però si vostès disposen d'aquest tipus d'informació, que imagino que amb els contactes que van tenir se devia facilitar informació perquè es poguessin elaborar al Mancos unes diagnosis de l'estat de Mo i possibles solucions, tal vegada us vindria molt bé disposar-les. Jo no som molt partidari d'externalitzar els manteniments dels enllumenats, som més bé partidari d'anar a un sistema mancomunat a nivell de Menorca per no tenir que suportar els costos que suposa cada ajuntament per separat, però l'alternativa d'unes empreses de serveis energètics per procedir també seria una qüestió a considerar, i tota informació que me poguessin facilitar seria agraïda. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Muñoz. Senyor Insa. Gràcies, senyor alcaldessa. Gràcies, senyor Muñoz. Evidentment li passarem tota la informació i farem les xerrades que faci falta. El que em sap greu és que haguem perdut un any. Me'n recordo la reunió que van tenir, que una de les coses que jo li vaig comentar precisament era aquesta, és a dir, que el dels plans a futur eren molt interessants i que es de faci l'Ajuntament de Mo, es de faci el Consell Insular, es de faci el Govern Balear o qui sigui. Evidentment hem d'anar, podem fer estudis tots junts per Menorca. Jo no sé si estic tant a favor de mancomunar els ajuntaments en aquest cas, però bueno, és igual, són diferents alternatives, però sí que me'n recordo que li vaig dir, però mentrestant hem de caminar. Nosaltres sí vam avançar amb diferents empreses i vam estar estudiant, evidentment, i l'Ajuntament entenc que sí que ha de tenir alguna de documentació, els tècnics n'hi ha d'haver. De totes maneres li facilitaré tot el que tinguem de boca, evidentment, i li contaré tot el que sigui possible. El que reitero una altra vegada, vagin caminant, perquè la veritat és que 4 anys passen molt de veres i desgraciadament fora de, igual que ens va passar a nosaltres, vull dir, nosaltres van arribar a la conclusió de que segurament era una via que havien d'estudiar perquè sabíem que no donaven abast i anàvem fent molta feina però no donaven abast. Per tant, crec que és un tema que s'ha d'estudiar. Gràcies. Gràcies, senyor Insa. Estem d'acord, crec tots, amb aquest punt de que hi hem de fer molta feina i l'equip de govern és conscient de la importància que té aquest tema. Crec que no hi ha més punts a l'ordre del dia i per tant donant per acabada aquesta sessió. Moltes gràcies.